Primers que venen són del Lluís Berenguer, a punt, emocionats i tots a punt. Que bé. Molt bé. A prop de tu, Un entorn dins el més impressionant. profund, sento que perdre'l de cop no em mouré mai més. Pero ayúdame. Els meus amics diuen que el millor per mi és que em quedi al teu costat. No em mouré mai més. És dur per mi veure com has estat tot aquest temps esperant per mi. No em mouré